Molt agraïda que vulgueu participar en aquest espai, una mica de reflexió, no?, sobre l'acció comunitària, i agrair a la Fundació Pere Tarrés que ens dona l'oportunitat de tenir en aquest moment de confinament un espai de reflexió, un espai de trobada, un espai on puguem parlar i debatre sobre com serà el futur, que m'imagino que tothom està força preocupat. Abans de tot, us demanaria, si us plau, que tanqueu els micros i els vídeos, ja que això ens permetrà després, ja que tindrem després, a posteriori, un moment de reflexió, de trobada o d'allò que considereu que us pugui ser útil per aclarir-vos. Primer de tot, m'agradaria presentar-me. Jo em dic Cèlia Premat, sóc educadora social, treballadora social, tècnica de participació i sobretot tècnica comunitària durant molts anys en molts territoris. He treballat molts anys al barri del Raval, a Santa Coloma, engegant, promovent, dissenyant i portant a terme projectes comunitaris, sobretot en una vessant de convivència, de relació i d'intercanvi entre les persones. En aquest moment, des de fa alguns anys, em dedico a la formació col·laborant amb la Pere Tarrés, però també sóc professora universitària a la Universitat de Barcelona, pel grau de treball social, i a la UOC, en el grau d'educació social. Bé, una mica iniciant aquest espai, a mi em sembla força important que comencem a pensar en el futur i en un futur molt transformador, no? L'acció comunitària és un procés que ja a l'Estat espanyol es va engegar fa molts anys, jo diria que quasi fa 30 anys, amb un dels impulsors, Marco Marchionni, que també li vull dedicar aquesta càpsula perquè ha mort aquests dies, no a causa del coronavirus, però sí que va morir i era un dels promotors el que va engegar en molts barris de l'estat espanyol forces propostes comunitàries i forces propostes que permetien engegar un espai on, sobretot, la idea va ser intentar, que dintre d'allò que eren les polítiques públiques, engegar espais on hi haguessin aliances, xarxes, espais, on la gent pogués decidir, no?, conjuntament allò que volia pel seu territori o per allò que volia per decidir, per atendre les seves necessitats. Jo vinc del camp de l'antropologia i per mi l'acció comunitària no solament té un element organitzacional, sinó també té un element prou important de donar suport a les persones i als grups socials a poder construir o reconstruir, no?, la seva pertinença, la seva participació i les seves aliances. M'agradaria si a través del xat algú volgués anar-me dient quina és la seva experiència en l'acció comunitària, així també vaig adaptant una mica la càpsula a allò que necessiteu. M'agradaria també iniciar la conversa dient que, tot i que estem en un moment d'incertidumbre, en aquest moment és força important que pensem com reconstruir l'acció comunitària. I més quan, des de la meva mirada antropològica, les relacions, les xarxes, es posen en qüestió en el moment que a les persones, no?, a la comunitat, se l'aïlla i es troben mecanismes nous, no? Estem molt acostumats nosaltres, ens que ens trobem en grup, parlem en grup, xerrem, intercanviem informacions, construïm espais comuns, construïm aliances, construïm moments de relació que ens permet organitzar-nos o ajudar-nos a atendre les nostres necessitats. L'acció comunitària ha tingut molts models i ha fet molts canvis al llarg del temps i
i sobretot ha tingut molts enfocs, no? Com us deia, nosaltres vam començar des de fa molts anys el que eren els plans comunitaris com a model de gestió i de relació, no? Per poder organitzar la comunitat, no? Existien moltes vegades, no? Espais d'autoorganització des dels inicis de la gestió comunitària i també existien associacions, organitzacions, xarxes, fundacions, no? Que intentaven en el seu moment poder treballar, no? Per atendre les seves pròpies necessitats. En un moment donat existeix i apareix una crisi, no? Del sistema a partir de canvis socials que no és el moment de plantejar, que reclama i demana, no? Que des de la funció pública, des de la intervenció, es comença a impulsar aquestes xarxes que van cada vegada més, per raons molt variades, debilitant-se. Un dels temes fonamentals, no, que treballem des d'acció comunitària és que moltes vegades una de les dificultats que tenim els professionals de lo social és que treballem molt a través de la construcció d'una necessitat i l'atenció de la necessitat, no? Jo necessito un pa, jo et dono el pa, no? És a dir, que enxeguem propostes on la gent, no, demana una cosa i nosaltres l'atenem. Des de l'acció comunitària plantegem que aquesta necessitat de les persones tenen que ser ateses i construïdes des de les pròpies persones, no? És a dir, que són les pròpies persones que tenen que tenir la capacitat, la capacitació, no, de poder resoldre. Tradicionalment, aquesta capacitat o aquesta capacitació venia donada per les associacions, com deia prèviament. Però, donada els canvis socials que s'han anat donant al llarg del temps, aquesta capacitat, no, ens hem tornat molt clientelistes, no? Molt, atenem els objectius, les necessitats, o demanem a l'Estat o al comerç o a les institucions que atenguin les nostres necessitats i anem perdent, poquet a poquet, les competències de participació i les competències que ens poden ajudar, no, a atendre aquestes necessitats de forma autònoma i autorregulada. Per tant, l'acció comunitària, no sé si queda prou clar, però l'acció comunitària d'alguna manera, no, intenta impulsar allò que algo que és extremadament bàsic, que és que la comunitat, és a dir, aquell espai de relació col·lectiu d'autoorganització de les persones sigui capaç de poder atendre, no, les nostres necessitats com a persones. Des de nosaltres, per nosaltres. És a dir, és donar confiança, és donar ciutadania i és donar drets a les persones. Per tant, per això la importància. En els darrers anys, impulsat per alguns municipis en concret, l'acció comunitària ha començat a prendre una dimensió molt més àmplia, no? De la que partia fins fa uns anys, que eren els plans comunitaris, que eren espais d'organització barrial. I a partir d'aquell moment, quan l'acció comunitària amplia la seva dimensió i la seva intervenció, apareix, no? Noves formes i nous mecanismes. És a dir, treballem molt més des d'una vessant educativa i una vessant d'acompanyament a la comunitat i amb la comunitat, no per la comunitat, sinó amb la comunitat, perquè ella mateixa sigui protagonista de les seves transformacions, no? I per tant, no és tant atendre aquesta necessitat, sinó cercar la participació de les persones. El treball comunitari, i m'agradaria una mica engegar en aquest sentit, i després una mica m'agradaria aterrar-ho a la situació actual que estem vivint de gran canvi profund que estem vivint, de canvi de paradigma, no? Però sí que m'agradaria una mica replantejar i plantejar, no, una mica
el que treballa l'acció comunitària. No? Per una banda, no, és, volem, no, com objectius bàsics, no, partim un dels grans precursors de l'acció comunitària és Paulo Freire. No? Freire es plantejava, no, partint dels coneixements, de les experiències dels individus, per poder transformar les realitats. Per tant, creiem des de l'acció comunitària que necessitem espais on les persones facin un procés d'autoaprenentatge i reflexió sobre la seva pròpia realitat i a partir d'aquí plantejar la participació, plantejar l'equitat i plantejar que el treball col·lectiu és aquell espai on podem treballar tots junts per atendre les nostres necessitats. És a dir, no sóc jo que atenc les necessitats d'un altre, sinó som tots que pensem des de la nostra realitat i participant en aquell procés, no? I fent un espai de reflexió, canviem i transformem la nostra realitat, la nostra consciència social, la nostra consciència política i ciutadana, no? Per transformar. És a dir, és un espai de sostenibilitat. Però, clar, el tema és com es fa. Com es fa tot això, no? Bueno, estic veient que hi ha persones que veniu de la convivència, hi ha persones que veniu del treball amb joves, d'inserció laboral. Insisteixo, si podeu anar dient en què treballeu, m'ajudaríeu força. ¿Vale? Per tant, el nostre objectiu no és tant treballar donant recursos, sinó el recurs és construir aquest espai col·lectiu. És a dir, l'objectiu del treball comunitari és com nosaltres podem col·lectivament autoorganitzar la comunitat. Quins instruments metodològics, és a dir, el treball comunitari, quins instruments metodològics podem donar a la comunitat perquè la comunitat pugui fer aquest procés de ciutadania, d'autoconeixement, de reflexió i, finalment, d'implicació per transformar aquelles necessitats que nosaltres tenim. ¿Vale? I de reconeixement de que el ser humà és un subjecte i protagonista de les seves accions. No? És un reconeixement dels drets humans. És també, des d'una vessant antropològica, molt important la necessitat d'entendre aquest mecanisme col·lectiu, és a dir, que nosaltres ens organitzem i que els que treballeu l'exclusió social i espais, no? Força de discriminació de molts col·lectius, és la presa de consciència de que hi ha un mecanisme, hi ha un únic mecanisme que pot atendre les necessitats de les persones, que és que aquestes persones estiguin incloses en un col·lectiu, que se sentin part i que siguin integrades de forma subjectiva en una identitat comunitària compartida. Per tant, que busquem solidaritat, interacció, comunicació, reconeixement mutu, evidentment des de la diversitat, no des de l'homogeneïtat, no? I generar mecanismes de reciprocitat quotidiana, no? És com que podem realitzar. Aleshores, què fa el treball comunitari? Davant d'una mica de tot aquest context, nosaltres treballem mètode, no? Mètode i procés. No? Per això moltes vegades els finançadors no acaben de veure, no, l'eficàcia immediata del treball comunitari perquè vivim a través d'un procés. Qualsevol ser humà, i vosaltres ho sabeu perquè estic veient, esteu treballant en aquests àmbits, qualsevol ciutadà, no, en la seva vida va transformant i va canviant, no? I va vivint noves situacions. Per tant, aquestes persones necessiten que aquest procés, no, d'aprenentatge, no, a participar, a compartir, a interactuar, a relacionar-se amb els altres, sigui acompanyat, en aquest cas, des de les institucions, donada la feblesa o el trencament de lo col·lectiu o de lo comunitari que pugui haver en aquest moment. Per tant, aquesta figura que teniu al Power, no? Que és aquest element d'escalada que tenim des del treball comunitari és força important i és, no? Nosaltres entrem, decidim que volem planificar, que volem dissenyar una proposta comunitària, que la mateixa proposta té uns requisits i unes formes de fer,
No? No és algo improvisat, no vol dir que jo ara trobo i faig un grup de persones i amb aquestes persones decideixo que faré treball comunitari, sinó que quan jo decideixo fer treball comunitari, tinc que decidir fer una proposta, planificar una proposta. El treball comunitari té molts elements estratègics, no? I molts elements de planificació, no? Que és una de les coses que moltes vegades els educadors socials, els treballadors socials, ens falta com a competència i per això moltes vegades l'angoixa i la dificultat per molts professionals, no? De dir com ho faig, no? Què és treball comunitari? Faig un grup? Faig una festa? Això vol dir treball comunitari? No? Aquestes preguntes estan molt en la taula, no? O en el debat amb els professionals. Per tant, nosaltres entrem, no? I promovem i acompanyem a l'acció. És a dir, fem, acompanyem, no? És a dir, ens posem, no? En segona fila, no? Nosaltres no som els protagonistes de la intervenció, sinó nosaltres posem, com en una taula posem els gots, els plats i les forquilles i deixem que la pròpia comunitat generi aquest procés. Per això és tan, força tan important la participació, no? En aquest enfoc. I en aquest procés d'acompanyament ajudem, no? A que la comunitat vagi prenent consciència de les seves pròpies necessitats i a partir d'aquí es donin processos de transformació. Això és molt bonic, no? Això podria ser força interessant. El problema que ens podem trobar és que tenim dos elements fonamentals. Primer, una manca d'una mirada crítica per part de les comunitats, no? De les persones, no? I dels propis, moltes vegades, dels propis professionals, de poder mirar què està passant, no? Partint d'estereotips, d'estigmatitzacions, de maneres de veure la realitat, que no ens permeten, no? Dilucidar, no? Què està passant, no? Amb aquella comunitat, amb aquell col·lectiu, amb aquella realitat, no? Que pugui permetre que la persona o els individus o quins mecanismes, no? Els individus utilitzen, no? De forma informal per a poder organitzar-se, no? O per atendre les seves pròpies necessitats, no? Per tant, l'acció comunitària reclama un important canvi de perspectiva per part dels professionals i de les persones que estan impulsant l'acció comunitària i de les pròpies institucions, perquè és un canvi de paradigma. En aquest moment sí que hi ha una certa voluntat política i institucional de començar a treballar en xarxa, no? Hem après que, no, que sols no ens podem... no podem resoldre els problemes que hi ha i reclamem cada vegada més que els propis recursos comencin a compartir diferents realitats. Però per construir ciutadania necessitem que les persones siguin autònomes, necessitem, no? I aquí una mica us imbrinco a tots, no? Per els àmbits que esteu treballant, no? Necessitem que hi hagi confiança i respecte entre les persones, que hi hagi aliança, no? Perquè jo no puc fer construir algun col·lectiu si no confio en l'altre. Necessitem que hi hagi deliberació, que hi hagi diagnosis, que hi hagi debat, que construïm col·lectivament, no? Allò que està succeint i pensem que treballem des de l'aprenentatge, no? Des de la confiança, des de l'articulació de xarxes, que treballem des del conflicte, per això molts dels que treballem en treball comunitari, en acció comunitària, treballem el conflicte i la comunicació com un element clau i que generem espais de proximitat. No? És a dir, a partir d'aquí tenim una gran i amplíssima quantitat de recursos i metodologies que l'acció comunitària posa a l'abast. La primera i important és la diagnosi col·lectiva. No? És a dir, necessitem aprendre a diagnosticar conjuntament amb la comunitat allò que necessita la comunitat. No? És a dir, necessitem autodiagnosticar, necessitem que la comunitat diagnostiqui, pensi, analitzi les seves necessitats i cerqui les solucions
per poder atendre aquestes necessitats. Necessitem també generar espais de detecció, d'aproximació, de mapeig de les realitats i dels grups i col·lectius que poden ser impulsors d'aquest procés. No? Hi ha col·lectius, persones o grups de persones que tenen xarxa i que a la vegada generen xarxa. Per tant, necessitem un mapeig col·lectiu. Necessitem fer un procés de detecció, no? Quins són els líders, qui està disposat, no? Necessitem cercar una base social disposada a engegar processos. Però també necessitem metodologies diagnòstiques i metodologies de participació. Necessitem generar recursos i en els darrers temps hi ha hagut un ampli abanic, una ampli quantitat, no, de propostes des de l'art, des de models de comunicació, des de models d'arquitectura, és a dir, pràcticament totes les àrees socials o àrees, no, estan inventant i promovent l'economia social i solidària, no? En temes d'ocupació laboral, veig que hi ha una persona que treballa en inserció laboral, temes d'ecologia, temes d'alimentació, és a dir, des de les diferents àrees s'ha entès, no?, que aquests processos d'autoresolució dels conflictes i de les necessitats de les persones es poden fer des d'una perspectiva comunitària. Per tant, necessitem aquests recursos, aquestes línies, però també des de l'acció comunitària necessitem aprendre a dissenyar projectes, no? Perquè el tècnic comunitari sobretot el que fa és disseny de projectes. Disseny, però no disseny de tenim que fer això i això, sinó tenim que dissenyar com promoverem espais de ciutadania, d'autoorganització. Necessitem també aprendre a portar grups motors, persones que siguin capaces, no, d'acompanyar el procés, d'estratègicament generar propostes. Però també hi ha altres models en aquest moment, i penso que, i ara sí que me centraré, i evidentment això és una càpsula i per tant no podem aprofundir a l'abast, no, de tot el que és l'acció comunitària i que hi ha un munt de coses que s'estan proposant des de fa uns anys, estem en un moment molt àlgid, em centraré una mica en tot el que està passant. I us dono la paraula perquè pugueu fer preguntes o fer propostes, podeu obrir el micro. Els que parlem de l'acció comunitària, el que està passant té un impacte força important en allò que succeirà. Per què? Perquè d'alguna manera s'han trencat els models, no? S'ha trencat el model de l'associació que s'autoorganitza, que genera proposta en un territori, no? De la intervenció i dels espais de confiança i de proximitat entre les persones, no? Els espais de relacions, aquells espais col·lectius, la festa major, no? Potser ens trobarem en els territoris que doncs, fer una festa major trigarem, no? Els que treballem en acció comunitària, no? Que la festa major sempre ha sigut el nostre, no? El nostre espai, no? Per organitzar una activitat. Bueno, aquests elements, no, de diàleg col·lectiu on les persones s'imbrinquen i se relacionen i on, no, els que treballem en acció comunitària es permeten fer cosetes, no, doncs, bueno, entra una mica en crisi. També ens estem trobant, no, és a dir, que les persones han tingut que fer un espai de replegament cap a casa seva i que, evidentment, els que treballeu en col·lectius amb moltes dificultats socials, no? No solament ha hagut un replegament, sinó que hi ha hagut una pèrdua de drets i sobretot de ciutadania, no? Que és el que estem no? promovent des de l'acció comunitària. No? És a dir, la possibilitat que la gent, no, pugui exercir els seus drets, millorar la seva situació i treballar, no, per millorar les seves vides, no? Des de tots els àmbits. Eh? Des de l'escolar, no? Fins a l'inserció laboral, des de la convivència en els barris, el que sigui. Per tant, clar, el tancament a casa, això, no? I a més fa invisible moltes situacions, no? Moltes persones que han perdut la feina, que han perdut
han perdut les xarxes comunitàries que en algun moment autogestionades els hi donaven suport, no? I quan obrin el corral, com dic jo, no? Tothom sortirà desesperat, no? A articular, no? Buscar, no? Cercar possibilitats. Hi ha dues possibilitats, no? Que en certs territoris, que és un tema que des de l'acció comunitària sempre es planteja, amb més xarxa, més estructura, més espais de participació, més espais de construcció de ciutadania, seran més capaços, no? de sostenir. Però, clar, com la situació no és uns i altres, sinó generalitzada, això generarà força dificultats. Per l'altra banda, no, hi ha col·lectius, no, on, doncs, bueno, els mecanismes de poder i de canvi poden generar, no, que hi hagin abusos, no, d'uns col·lectius enfront de l'altre, o que s'ofereixin, no, mecanismes complicats. I després estan les institucions, que en aquest moment, no, des d'Acció hi ha un acord ciutadà, imagino que alguns ho sabreu, no, que s'està intentant fer un acompanyament a les famílies, als nens, als col·lectius, no? Donant suport de voluntariat telefònic, no? Hi ha una àmplia oferta, no? de tercer sector social, amb un intent d'atendre totes aquestes necessitats. Però ens tocarà, crec, no? I ojalà sigui així, que els professionals de lo social, i mai perdó l'esperança, no? Que entenguem que en aquest moment tindrem que reconstruir les xarxes, no? Que tindrem que donar suport a la gent, no tant solament, que evidentment ho tenim que fer, de donar-li un tros de pa perquè pugui menjar o donar-li un suport perquè pugui pagar el lloguer, sinó que també, no? Tindrem, no? Que, i això sí, jo penso que és l'objectiu a molt curt plaç, és generar espais d'ajuda mútua, de suport, de confiança i respecte cap als altres. No? Perquè també passarà, no? Que el mecanisme que ha generat el Covid-19 és que moltes vegades la gent tindrà por de que algú em contagi, no? Que algú, aquest és pobre i aquest no sé què, no? Amb la qual cosa tindrem també, no? I és que treballem temes de conflicte, no? Preveiem un augment de la conflictivitat força important, molta desconfiança, és a dir, tot el contrari del que pretén l'acció comunitària. No? Per tant, jo penso que s'obre un debat important, no? A com fer-ho. Evidentment, les xarxes de suport mutu serà un dels espais importants que tenim que articular, inicialment des de les pròpies institucions, que és un dels elements, però després tindrem que treballar amb les entitats, les associacions, no? Els col·lectius, les recerques de suport a nivell laboral, bé, en fi, és força, força ampli. Quan de la Fundació em van oferir poder fer aquesta càpsula i poder fer aquest procés de sensibilització i de la necessitat de replantejar-nos, no, el treball comunitari i de la urgència, no, de reconstruir el col·lectiu, no, en aquest paràmetre, no, nou que ens trobem, en aquest canvi de paradigma, pues, tot i això, dir-vos que en els darrers dies hi ha hagut una importantíssima quantitat d'experiència. Hi ha alguns municipis que ja ho estan recollint, no? D'accions comunitàries, d'ajuda al veí, de donar-li, no? De donar-li suport, d'accions de suport col·lectiu de molt diferents àmbits. S'estan intentant recollir aquestes experiències que puguin ser com la base per repensar l'acció comunitària davant de la nova situació. I que això ens dona esperança que, tot i que ens hem tingut que replegar, molta gent entén, no? I fins i tot, no? l'actitud de la sanitat i d'alguns, no? d'alguns col·lectius, no? on s'ha entès, no? Jo crec que això és important, s'ha entès que el col·lectiu és força important. I res, no sé, obro la paraula, no sé si voleu fer alguna reflexió o voleu
No sé, dir alguna cosa o fer alguna pregunta. Evidentment, d'això hi ha màsters, certificats de 600 hores o formacions de moltes hores per poder... Però espero haver-vos ajudat. Algú vol comentar alguna cosa? Alguna companya diu que treballa com a integradora social i que li agradaria treballar amb temes esportius i amb temes de discapacitat, gent gran. El tema esportiu és un tema força important. A més, hi ha en els darrers temps moltes inquietuds. Són un dels espais col·lectius importants, no? I a més, un dels espais on en general, no? Hi ha força reconeixement social, hi ha força interès, no? Alguns col·lectius de discapacitats i de gent gran, no? Sobretot el col·lectiu de discapacitats estan trobant, no? Espais de reconeixement i d'autoorganització a través de la participació esportiva. Jo crec que hi ha algunes experiències, en concret en Nou Barri, alguns centres esportius que s'han d'intentar engegar des del treball comunitari, no? Aquests processos d'identificació, no? De com com la discriminació que es dona, no? En l'àmbit de les oportunitats, no? Esportives estan, no? I de la relació amb el propi cos, no? Que poden ser un potencial, no? D'organització. Una de les coses bàsiques del treball comunitari és que, sobretot, no, generar els espais perquè la gent pugui diagnosticar, no, les dificultats que està tenint per poder accedir als recursos de forma tal, adient, i que hi hagi mecanismes d'autoorganització i de participació en allò col·lectiu. I fer visible, no? Un dels elements claus del treball comunitari és l'empoderament. Per tant, em sembla com molt viable, no? En poder engegar, no? Per una banda, no? Tots aquests espais de discriminació que hi ha, no? En relació a les discapacitats i les oportunitats que pot donar l'esport, no? En generar processos de participació. Una companya pregunta m'agradaria quines opcions podrien tenir per començar ara en línia, per motius de confinament. Jo crec que un dels processos... Una de les coses em semblen força important. Sí? Jo el que estic detectant, i clar, els que ens dediquem una mica a aquest tema estem una mica desesperats perquè no podem sortir al carrer a mirar allò que passa, però sí que estem analitzant i detectant que en aquest moment, no, l'aïllament de les persones és un mal aliat, no? I creiem, no, en alguns educadors socials, especialment en alguns territoris on hi ha molta situació de marginació, bueno, de situació de desavantatge social, el que s'està fent és un acompanyament telefònic. I s'està utilitzant les xarxes que puguin existir per poder, no, ajudar i donar suport a les persones, no, com treure-les de l'aïllament. I aquí un dels elements clau del treball comunitari és la creativitat. És a dir, tenim que saber els recursos que tenen les comunitats i des de la xarxa, que tenim l'avantatge en altres moments de pandèmia o de pestes que hi ha hagut a la història de la humanitat, les xarxes ens poden donar elements per anar generant, no, aquestes aliances i aquestes petites xarxes que podem anar construint, no? És a dir, si nosaltres treballem amb infants o treballem, jo què sé, vaig veure que hi ha alguns educadors de joves i adolescents, no? Treballem amb joves, amb adolescents, doncs, no? Generar xarxes, generar un GSMIC, fer algun amb infants, no? Fer algun compte col·laboratiu, no? És a dir, com restablir aquests mecanismes de lo col·lectiu
Jo crec que és una primera intervenció d'urgència que cal fer, no? Amb els recursos que tenim i amb la creativitat que podem arribar a proposar, no? Em pregunten si penjaran el Power, entenc, no? Em pot aclarir la moderadora que queda penjat en un canal de YouTube, no? Una altra companya pregunta, no? El tema de que a partir del Covid-19, no? La discriminació que pot aparèixer cap a molts col·lectius i com podem generar espais antirumors. Davant d'això, bueno, llegeixo millor perquè si no ho vaig llegint. Pel que has comentat sobre el que és possible que generin sentiments de desconfiança arran del Covid-19, en el sentit que pot contagiar, es pot desplegar molts mecanismes de discriminació cap a molts col·lectius. De part d'això es poden generar espais de diàleg i fer una funció com a antirumors. Ara bé, degut al confinament encara s'aguditza més la individualitat i poder treballar en contra del racisme que es pot generar es complica. Existeix alguna proposta de com aquesta qüestió a la xarxa en un estat de confinament i iniciatives o metodologies? Bé, companya, ets una companya, crec. Estamos en ello. Estem tots sorpresos, no? I les respostes encara no estan ni decidides ni definides. Els que treballem fa molt temps en temes de convivència estem força espantats, força preocupats. I estem veient també una mica com aniran els mecanismes socials a partir d'aquí, no? Quines seran les decisions que es prendran. Per moment, la intervenció des de les institucions és molt de peron. Per tant, peron de l'urgència social, eh? Per tant, no, encara no tenim clar. El que sí que tenim clar és que sí que caldrà, no, començar a treballar el tema de drets, no? Això és important. El que també tenim clar és que tenim que començar a treballar espais d'escolta, no? La diagnosi col·lectiva és un dels elements que importants. I el que també tenim clar és que tindrem que visibilitzar, no, com les diferents comunitats estan, no, aportant elements a lo col·lectiu, no? Jo crec que però estem pensant, vull dir, el racisme serà un dels temes claus, serà un dels temes més claus i tindrem que anar pensant. Pel moment ja s'estan detectant situacions molt greus de vulneració de drets, no? Però bueno, ja us dic que és un tema força complicat que estem pensant i que tenim que veure com es resol. En tot cas, cercar les oportunitats, cercar els drets, cercar la visibilitat, cercar les complicitats i cercar sobretot a la diagnosi col·lectiva, no? Tenim que veure com reconstruïm aquestes xarxes en un moment de tanta desconfiança. Una companya diu, nosaltres aquests dies per fer el seguiment a les famílies usem molt el recurs de la videotrucada per mantenir el vincle visual, mostra de dibuixos, fotos de plat, l'aliança amb la família ha millorat molt, se senten acompanyats i el contacte dia a dia fora del centre ha favorit molt la relació. Em sembla formidable, jo crec que és un element clau. Jo et diria, companya, que obriu també a la trobada entre famílies, no? El Jitsi Meet en aquest moment està sent força interessant i ajudar les famílies a que puguin parlar amb els altres, eh? Vull dir, hi ha molta comunicació entre les persones, no? I es traspassen molta informació o xerren, no? La gent està molt connectada, no és que la gent no ho estigui, però sí que em sembla força important, i una mica lligant amb el que la companya anterior deia, em sembla força important que nosaltres supervisem aquesta comunicació per trencar els estereotips i els prejudicis que es puguin estar construint en aquest moment
i parlem de racisme i de situacions que poden ser molt, molt complicades, però també per poder impulsar des d'un mecanisme de procés, no? Procés comunitari, acció comunitària, moments d'autoorganització. És a dir, jo crec que esteu en un moment com a clau, no? Per poder impulsar coses molt xules. Tant per als nens, que em sembla força important, no? Hi ha algunes experiències que he conegut fa poc dels CAUs, no? Que estan impulsant la creació de comptes col·lectius, fent accions amb els nens, muntant històries col·lectives, implicant a la gent a fer coses per lo col·lectiu, no? Obrir un drive, obrir no? Que es facin una recepta de cuina i aleshores els nens puguin participar d'alguna manera. No? I, bueno, una altra companya, penso que és un moment que es donarà l'oportunitat de reinventar-nos, de construir nous espais de relació comunitària. Totalment d'acord amb tu, companya. Nosaltres sí estem l'acompanyament d'infants i adolescents en el nostre servei i estem fent un treball artesà i de proximitat que, tot i les circumstàncies, és immensament positiu. Només és una reflexió per compartir. Em sembla absolutament així. Jo crec que és un moment de reinventar-nos, no? Vull dir que, i que l'objectiu sigui aquest, no? Vull dir que tenim que, com que generar un espai de reentrobada, de relació, d'organització i de que la gent sigui capaç d'atendre les seves necessitats des del col·lectiu. Bueno, pues, res, moltíssimes gràcies a tots, espero que us hagi servit. Evidentment, això és un testeig i segur que hi ha una altra companya que vol estar comentant alguna cosa. Pues això, moltíssimes gràcies a tots i espero que es podem retrobar. Gràcies a la Fundació. Vinga, fins la propera.